Hola a tots i a totes. El meu nom és Sandra Saez Duran i soc professora associada de l'àrea de parasitologia de la Facultat de Farmàcia a la Universitat de València. I us vull donar la benvinguda al primer mòdul d'aquest curs, que du per títol Generalitats de parasitologia alimentària. I a la seva primera lliçó, 1.1, en la que parlarem de conceptes relacionats amb la parasitologia alimentària. Aquests són importants per poder entendre i seguir la resta de lliçons. Bé, parasitologia prové del mot paràsit, que és aquell que menja l'un al costat de l'altre, i de logos, que és la ciència que ho estudia. Per tant, la parasitologia és la ciència biològica que estudia els éssers paràsits i el fenomen del parasitisme, és a dir, l'existència d'un ésser anomenat paràsit en un altre anomenat hoste. Paràsit és tot ésser viu que per a desenvolupar les seves habilitats vitals ha d'associar-se amb un altre ésser viu, bé temporalment o permanentment, dins o fora del mateix, i que s'ha d'alimentar de les seves pròpies substàncies, que també exercirà una acció expoliatriu que no compensa amb altres prestacions equivalents. Parlem de parasitisme quan s'estableix una associació biològica interespecífica de caràcter tròfic ecològic entre dos éssers, el paràsit i l'hoste. El primer, més petit i més feble, s'estableix temporalment o permanentment en el segon, alimentant-se dels seus teixits i substàncies, guanyant un benefici unilateral i causant a l'hoste algun dany, al qual podrà reaccionar per a mantenir l'equilibri biològic. La parasitosi es produeix quan la presència del paràsit a l'hoste implica manifestacions clíniques. És, per tant, un grau de parasitisme. És a dir, tota parasitosi és un parasitisme, però no tot parasitisme implicarà una parasitosi. El concepte d'hoste, acceptat per l'Associació de Parasitòlegs Espanyols, l'APE, al 1976, és sinònim d'anfitrió. Un hoste normal és aquell hoste en el qual el paràsit es desenvolupa de la millor manera, és a dir, és l'ideal i preferit pel paràsit, i al qual està més adaptat. Un hoste vicariant és l'hoste que substitueix al normal, en el qual el paràsit pot no estar tan ben adaptat. Un reservori és aquell hoste que alberga paràsits comuns a les espècies humanes i animals domèstics, i que actua com un focus de difusió per a espècies diferents al reservori. Per exemple, les espècies del gènere Trichinella o l'espècie Trichinella spiralis, que és un nematode que té com a reservori per a l'humà a porcs, porcs senglars, cavalls, carnívors i rates, entre altres. El portador sa o asimptomàtic és l'hoste normal que no té símptomes i actuarà com a focus de difusió, en aquest cas per a individus de la mateixa espècie. L'hoste definitiu és aquell que alberga les fases adultes o de reproducció sexual del paràsit, i un hoste intermediari albergarà les fases larvàries o de reproducció asexual del paràsit. Per exemple, l'espècie Teniasolium és un cestode que té com a hoste definitiu l'espècie humana i com a intermediari el porc. Anem a estudiar diverses modalitats de paràsit i parasitisme. En primer lloc, i segons el grau de necessitat de l'hoste, podem trobar parasitisme accidental, ocasional o incoactiu, on s'imposa una vida paràsita als éssers de vida lliure. Aquest podria haver estat l'origen del parasitisme, ja que de manera fortuïta el paràsit es troba a l'hoste. Per exemple, Piòfila casei és una mosca que posa els ous en el formatge. Quan les larves són ingerides per una persona, es pot produir una parasitació intestinal accidental, o miasi. Un altre tipus és el parasitisme facultatiu, en el qual el paràsit pot optar per vida paràsita o vida lliure. En general, són éssers de vida lliure que en condicions adverses opten per una vida paràsita. Com a exemple, tenim les mosques blaves i verdes que posen ous en materials en descomposició, però també en ferides i cavitats animals, normalment bestiar domèstic, produint aquesta parasitació facultativa per les larves.
I per últim, el parasitisme obligat, on l'ésser necessita ser paràsit, obligatòriament en una fase més o menys llarga de la seva vida. Exemples d'aquest tipus de parasitisme són el nematode ancilostoma duodenale, els adults del qual són les formes paràsites a l'intestí humà, mentre que les etapes larvàries són de vida lliure, i el cestode tenia saginata, els adults del qual són també paràsits de l'intestí humà, mentre que les etapes larvàries són paràsites de la carn de la vaca. Anem a veure una altra classificació de tipus de paràsits i, en aquest cas, segons l'especificitat de paràsit respecte a l'hoste. És un paràsit oioxè quan el paràsit només és capaç d'evolucionar en un sol tipus d'hoste. Per exemple, l'espècie Tenia saginata, cestode que té com a hoste definitiu l'espècie humana i com a intermediari a la vaca, en aquest cas, l'oioxènia és tant a nivell d'hoste intermediari com definitiu, però amb dues especificitats no han de coincidir necessàriament. Un paràsit és estenoxè quan el paràsit només és capaç d'evolucionar en espècies d'un gènere d'hoste. Com a exemple tenim Siphacia muris, que és un nematode de la rata de camp, Rattus erratus, i també de clavegueram, Rattus norvegicus, és a dir, el mateix gènere. Un paràsit oligoxè pot evolucionar en espècies d'hostes de la mateixa família o ordre. Per exemple, Echinococcus granulosus, cestode que té com a hoste definitiu a cànids, gossos, llops, etc. Els paràsits euricens són capaços d'evolucionar en hostes que tenen afinitats més bé ecològiques que filogenètiques. El mateix exemple anterior, el cestode Echinococcus granulosus, que té com a hoste intermediari a l'espècie humana, cavalls, ovelles, vaques, etc. La relació entre els quals no és exactament filogenètica, és ecològica. Tots són mamífers i mengen vegetals. A més d'aquestes dues classificacions, també existeixen altres modalitats de paràsits i parasitismes, com és el paràsit extraviat, que no troba el seu hoste específic i envaeix un altre hoste no apte, no podent desenvolupar-se fins a adult i romanent en aquest hoste amb la seva forma larvària. Un exemple seria el nematode Toxocaracanis, paràsit del gos, que en humans només desenvoluparà la seva etapa larvària, sense possibilitat d'evolucionar a adult a nivell intestinal. I el paràsit erràtic, que és aquell que es troba en un microhàbitat diferent de l'habitual, el que dona com a resultat focus ectòpics. Exemples d'aquest tipus són l'espècie d'Ascaris lumbricoides, nematode intestinal humà, que pot produir focus ectòpics als conductes biliars del fetge, o l'espècie fasciola hepàtica, trematode hepàtic amb focus ectòpics, per exemple, al pulmó. Els diferents tipus de parasitisme són, el primer lloc, el denominat hiperparasitisme, on una espècie paràsita es troba en un hoste que a la vegada és paràsit d'un altre hoste. L'exemple típic és Dientamoeba fragilis, protozou intestinal humà, que no forma cists i que es poden transmetre mitjançant o a l'interior dels ous de nematodes paràsits humans, com Trichuris trichiura i Enterobius vermicularis. En segon lloc, en el cas de super o multiparasitisme, hi ha dues o més espècies paràsites diferents en el mateix hoste. Per exemple, la carn de porc d'un porc parasitat, a la vegada amb larves de nematodes de Trichinella spiralis i amb larves de cisticerc del cestode Tenia solium. I per últim, el poliparasitisme, on hi ha dos o més individus de la mateixa espècie paràsita en el mateix hoste, com pot ser un salmó amb diverses larves pleurocercoides del cestode Dibotriocephalus latus. I bé, per a finalitzar teniu a les últimes dues diapositives unes referències bibliogràfiques i enllaços per a poder consultar i ampliar el tema que hem vist. Gràcies per la vostra atenció.